I anem ara en directe a la seu del Partit Socialista a Madrid perquè en aquests moments continua la reunió del Comitè Federal de la Formació. La trobada arriba enmig de la incertesa política provocada per la falta d'acords per governar. El líder socialista Pedro Sánchez s'ha referit avui a aquesta situació. Xavier Vallbona, què ha dit Sánchez? Bon dia, Pedro Sánchez ha fet una intervenció en obert d'uns 25 minuts. Ha començat amb un missatge clar a Mariano Rajoy, li ha dit no, ha tancat la porta definitivament a la seva investidura, ha dit que cap diputat del Partit Socialista permetrà la seva investidura ni la de cap candidat del Partit Popular. És per això que Sánchez ha demanat a Rajoy que intenti formar govern o que marxi definitivament cap a casa. En cas que Felip VI proposi a Pedro Sánchez com a candidat per intentar formar govern, Sánchez ha dit que ell assumirà aquesta responsabilitat i que ho farà parlant i dialogant amb tothom, és a dir, amb dreta i amb esquerra. En cas que passats uns dies aconsegueixi un acord per a la governabilitat d'Espanya, Sánchez ha dit que sotmetrà aquesta decisió a les bases a través d'un referèndum a la militància. Hoy, amigos y amigas, le vuelvo a decir al señor Rajoy que si no va a la investidura, mejor se vaya a casa. Eso es lo que tiene que hacer. Nosotros hablamos de un gobierno progresista y reformista, porque queremos tender la mano a izquierda y a derecha, porque las grandes transformaciones que necesita nuestro país exigen de una condición necesaria, y es que no haya frentes en nuestro país. Yo no voy a ser presidente a cualquier precio. Pero que tampoco estoy dispuesto a que los españoles paguen el precio de 4 años más de derecha al frente de las instituciones. Francina Armengol participa en qualitat de secretària general del Partit Socialista de les Illes Balears en aquest comitè federal. Ho fa acompanyada de Francesc Antic i de la secretària d'organització, Bel Oliver. La Federació Balear s'ha mostrat partidària d'una gran coalició d'esquerres, però ha dit que veu bé també que Pedro Sánchez s'hagi obert a parlar, a dialogar, a negociar amb dreta i esquerra. Així també ho transmetia Francina Armengol, la mateixa Francina Armengol, a la seva entrada en aquest comitè federal. A veure si... Si esta semana se da la posibilidad, si Pedro puede conseguir ese gobierno progresista que necesita España. ¿Su preferencia para la hora de llegar a acuerdos, pactos, Podemos, Ciudadanos? Bueno, yo creo que lo importante es hablar de políticas. ¿Qué políticas necesitan los españoles? Que eso es lo que va a presentar el Partido Socialista y a partir de ahí acordar un diálogo estable con diferentes fuerzas políticas. Abans del començament d'aquest comitè federal, com és habitual, els diferents barons socialistes, els diferents dirigents territorials del Partit Socialista han fixat la seva postura respecte als acords de governabilitat. És el cas del president extremeny, Guillermo Fernández Vara, que ha assegurat que ell és partidari també de parlar, de dialogar amb tothom, però ha tancat la porta als independentistes. Per la seva banda, Susana Díaz, la presidenta andalusa, ha llançat un missatge bastant contundent contra Podem. Estoy cansada de escuchar al señor Iglesias a lo largo de estos días hablar, interferir y meterse con los militantes, con los dirigentes del Partido Socialista. Creo que es una falta de respeto lo que en reiteradas ocasiones en los últimos días ha estado haciendo el señor Iglesias. Pedro tiene derecho a intentar formar gobierno, porque lo intente formar gobierno dentro de los parámetros que se han marcado por parte del Comité Federal, con quien estime oportuno, pero que nos sentemos ya a intentar formar gobierno, porque esa será la única posibilidad de saber si lo podemos hacer o no lo podemos hacer. Lo demás es estar enredando. Y lo que tiene que intentar el Partido Socialista, a mi juicio, es un gobierno de cambio, reformista y regeneracionista. Y eso solo se puede hacer con la combinación de la izquierda, Podemos, Izquierda Unida, y la combinación de Ciudadanos.
en les pròximes hores, en els pròxims dies, és a dir, a partir de dimarts se sabrà si Felip VI proposa finalment a Pedro Sánchez o a Mariano Rajoy perquè intenti informar govern, però en el comitè federal d'avui, el comitè federal d'avui també ha servit per fixar dues dates. Una, la del pròxim Congrés Nacional, que serà el 22 de maig, i dues setmanes abans, el dia 8 de maig, els socialistes escolliran o ratificaran el secretari general del partit.